Coneixes l'efecte mentoria? Un dia vam anar a fer un crep amb l'Eric i l'Eric encara no havia vist el que era un crep. Hace tiempo que no comía eso, lo de chocolate, y tampoco mi mentor. I és una cosa que, bueno, que a mi m'agrada molt i ell no ho havia vist mai i bueno, vam anar a fer un crep i ens va encantar els dos i bueno, va estar molt bé. Vols compartir una hora a la setmana amb un infant o jove nouvingut? Si vols ser mentor, posa't en contacte amb nosaltres.